Ens tornem a veure. Ens vam veure a mitjans de setmana. Com ha canviat la cosa, Martí, en pocs dies? Sí, dimarts teníem una visió negativa i, i ahir vam tacar quasi a màxims històrics, l'S&P 500. Avui en parlarem. Trama s'ha rajat, com diríem col·loquialment, i s'ha fet enrere i els mercats ho aprecien i parlarem d'això i també d'AI i de moltes coses més. Així que som-hi. Fèiem aquest programa especial el dimarts, programa d'urgència, programa de teràpia, que alguns ens vau agrair molt que ho poguéssim fer, que ens poguéssim calmar una mica i que ens poguéssim consolar tots plegats, perquè és veritat que era un moment que hi havia molta incertesa, no? Els mercats, el sentiment era molt baixista, hi havia molta por per aquesta amenaça que havia fet Trump d'aranzels a 8 països europeus a partir de l'1 de febrer. Això, com vam explicar, estava connectat a la seva voluntat de controlar Groenlàndia i el dimarts encara estàvem com en el moment més àlgid d'aquest conflicte, però el dimecres, 24 hores després de que pengéssim el programa, Trump va anunciar un preacord que havien assolit en el marc del Fòrum de Davos, que ha sigut aquesta setmana a Suïssa, a prop d'on estàs tu ara, Martí. Correcte. I es confirmava que hi havia un preacord entre Trump, entre Estats Units i el secretari general de l'OTAN, Mark Rutte. Es diu que també hi va participar en aquesta negociació el canceller d'Alemanya, Friedrich Merz. I aquest acord, bàsicament, el que feia, el punt més important, diguem, és que Trump renunciava o diguem, tirava enrere aquesta amenaça d'aplicar aranzels a 8 països europeus perquè s'havia arribat a una sèrie de compromisos pel que fa doncs, a una sèrie d'avantatges pel que fa a la presència dels Estats Units o l'aprofitament que fa Estats Units de l'illa de Groenlàndia. No? Així a nivell de titulars, perquè tampoc va acabar de quedar massa clar, hi ha molta confusió encara, és veritat que és un preacord, és un esborrany que a partir d'aquí s'haurà de negociar i s'haurà de veure com s'acaba de concretar, però sí que alguns dels pilars d'aquest preacord que es va assolir en el Fòrum de Davos entre Trump i Mark Rutte era que es reforçarà la seguretat de l'OTAN i dels Estats Units en aquesta illa de l'Àrtic. Això està molt relacionat amb el fet de minimitzar la influència de la Xina i de Rússia en tota aquesta zona. Estats Units també podrà incidir més sobre les inversions que es fan en aquesta illa i això també és de nou un atac o una manera de frenar Xina i Rússia, que també poden estar interessats en algun moment en invertir en explotar, diguem, aquest territori que ja vam explicar en el seu moment que era molt ric en terres rares, per exemple. També hi ha algun rumor de que els Estats Units, de fet, no és que siguin rumors, Trump ho va anunciar en una entrevista l'endemà, que els Estats Units tindria majors drets d'aprofitament de tota aquesta riquesa d'aquests minerals que dèiem que eren tan importants per la indústria de la tecnologia, de la seguretat i que són tan rics, són tan presents a l'illa de Groenlàndia. Per tant, amb això també els Estats Units en principi sortiria beneficiats, si és que s'acaba acordant així, perquè, com deia, això encara està en una fase molt preliminar. I llavors també un últim punt, que els Estats Units podrà instal·lar aquest escut antimissils, que era un dels temes que també vam parlar el dimarts, no? Que els Estats Units estava preocupat per això, no? per tota la seguretat a la zona i per possibles amenaces de missils que es podien fer des de Rússia i des de Xina i com l'illa de Groenlàndia geogràficament està en un punt molt interessant per poder evitar o per poder frenar aquests atacs contra Estats Units i Canadà i per tant també es farà una inversió, sembla que es podrà fer aquesta inversió d'aquest escut antimissils per part dels Estats Units que protegiria el seu territori de potencials amenaces balístiques per part dels seus rivals. No? Això és l'acord que es va arribar de manera molt resumida i això, com dèiem ara, doncs va generar més eufòria o una nova onada d'eufòria en els mercats. No? Vam veure doncs, que si el dimarts o el dimecres estàvem en un punt de baixada amb un sentiment molt pessimista de cara al que podia passar, amb molta preocupació per aquesta nova onada d'aranzels, això es va diluir de cop, va desaparèixer de cop i, com deia Martí, vam tancar abans d'ahir, perdoneu, divendres,
pràcticament a màxims històrics, no? I per tant, això també et demostra, Martí, no? Una mica com de curta és la memòria en borsa, no? O sigui, estàvem en un moment de crisi el dimarts, de que molta gent s'estava plantejant de vendre, de sortir, perquè això tornaria a acabar malament, i ara tornem a estar en un moment d'eufòria total i sembla que hi ha doncs, aquest principi d'acord, però també haurem de mirar com acaba això, no? Perquè Trump també ens ha demostrat que els mandats de Trump tenen sempre aquesta volatilitat inherent de que avui et pot dir una cosa però no saps mai què pot passar demà, no? I això també com a inversors ens ha de fer ser conscients doncs, de que invertir en aquest terreny o en aquest context és complex, no? Sí, correcte. Els mercats s'estan adaptant a aquesta volatilitat induïda per Donald Trump, però no hem d'oblidar que no estem fent trading nosaltres, sinó que volem invertir. Per tant, sí que ens volem aprofitar d'aquesta volatilitat. Per tant, que si el mercat baixa més del que nosaltres esperàvem, aprofitar aquestes oportunitats i comprar, perquè a llarg termini seguirà pujant. Donald Trump el que està demostrant és que li agrada buscar brega, però que al final jo crec que s'ha fet enrere més que res s'estava donant de que perdria molt més del que sortiria guanyant en el cas que hagués adquirit Groenlàndia, no només per acords internacionals o per males relacions amb Europa a llarg termini, sinó perquè la borsa no estava reaccionant com ell li hagués agradat que reaccionés. Dit això, si fem un cop d'ull a la borsa, des d'un punt de vista tècnic, l'S&P 500 sí que va baixar el dimarts, però és que es va aturar en un punt que era més amunt dels mínims previs que havia baixat, que eren a mitjans de desembre. A mitjans de desembre la borsa estava seguint com un tram a l'alça i va fer una correcció natural cap a la baixa als 6.722 punts i vam veure que dimarts es va aturar als 6.790, que està a prop d'aquests 6.722, però està una mica per sobre. Llavors, des d'un punt de vista d'anàlisi tècnic, és una escena alcista. I si aquesta setmana que ve, que comencen a sortir resultats de grans empreses, com comentarem d'aquí uns minuts, si els resultats comencen a ser bons, això pot ser un catalitzador a l'alça també i podem trencar màxims històrics que estan super a prop, menys d'un 0,5% del tancament d'ahir. I, per tant, des d'un punt de vista inversor a llarg termini, hem de seguir comprant perquè seguirà pujant. Hi ha un tema també que en parlàvem abans de gravar, que sorprèn una mica perquè el sentiment, o sigui, el sentiment retail, malgrat això, malgrat puguis tenir moments de cert dubte, de certa por, com el que vam tenir aquesta setmana amb això de la possible recuperació d'aranzels, és totalment optimista i eufòric, no? I la prova és que a la que s'ha esvaït aquest dubte, aquesta incertesa que hi havia, en 2 dies hi ha hagut un rally bestial i hem recuperat pràcticament tota la caiguda i tornem a estar a prop de màxims històrics. I per tant això et demostra que hi ha molta eufòria i molta predisposició per part de l'inversor retail de comprar, no? Però al mateix temps tens l'or i la plata que estan en màxims històrics i que això, com hem parlat en aquests últims programes, sempre es llegeix o s'interpreta com que hi ha una certa precaució, no? O sigui, l'or és un valor segur, la plata també, a més la plata té aquestes aplicacions industrials que hem dit tantes vegades i això sempre es llegeix com que també hi ha una certa precaució o una certa inquietud pel que pugui passar, no? Exactament. La borsa segueix pujant, però els actius refugi, com són l'or, la plata, el franc suís, també segueixen pujant, estan a l'alça, i si mires, si compares el gràfic d'aquests preus els últims 3 mesos, estan pujant de manera parabòlica. Ja no és ni lineal constantment, sinó que és com exponencialment cap amunt i des d'un punt de vista tècnic no es veu cap màxim, per tant, no es pronostica que hagin de seguir de pujar. Si mires el gràfic de la plata, fa 6 mesos, nosaltres ho vam comentar en aquest programa, crec que fa entre 3 i 4 mesos, quan estava a 40 i pico. Avui en dia està a $101 per onça, amb màxims històrics molt importants. I fa 6 mesos estava a 37, i amb l'or passa una cosa molt semblant. Recordo que no fa ni 3-4 mesos estàvem comentant que havia trencat per primer cop la barrera dels 4.000, i és que aquesta setmana segurament trencarà la barrera dels 5.000. Vull dir, Abraham Deyes ahir va tancar el futur de gener, fins que acabi el mes,
4.976, que ja estem als 5.000, i no fa res estàvem separant els 4.000. Per tant, aquests actius refugi també hem de mantenir un ull ficat en ells i a veure com segueixen evolucionant. I amb el franc suís, igual. Tots aquests que tradicionalment són vistos des d'un punt de vista inversor com a actius que tothom està d'acord que han de mantenir el seu valor i pujar en temps d'incertesa, en temps d'incertesa geopolítica, incertesa macroeconòmica, doncs segueixen pujant. I no només la borsa puja, sinó que aquests actius també pugen. Sí, comentaves una cosa, que aquí podem fer una mica d'avançament de com serà el programa de la setmana que ve, també per fer-vos una mica de spoiler i per animar-vos a mirar-lo. Aquesta setmana que ve, com deies, hi ha presentació és la primera gran setmana de l'any de presentació de resultats. No? Fins ara hem tingut algun resultat d'empreses més discretes, així no recordo cap que hagi sigut que hagi tingut massa impacte en borsa, per no dir, no? Vull dir que ha sigut bastant tranquil. Intel va baixar un 17% dimecres en els resultats, però la resta de grans participants... Sí. Això, de fet, ho comentarem ara, però abans fem aquesta prèvia del que passarà la setmana que ve. Dimarts 27 és el dia més tranquil, perquè veieu la gravetat de la situació. El dia més tranquil tenim resultats de Texas Instruments, United Healthcare, que és una de les principals asseguradores, la principal, de fet, asseguradora de salut dels Estats Units, American Airlines, UPS, empresa de logística també molt coneguda, Boeing i Louis Vuitton, un dels principals holdings de luxe de França, d'Europa i del món. El dimecres, dia molt fort. Tenim resultats d'ASML, que segueix fent màxims històrics i sembla que tampoc té fre. De Meta, de Tesla, de Microsoft, de Starbucks i de l'Am Research. El dijous 29 tenim resultats de SAP, una empresa alemanya, també una de les més importants d'Europa. Apple, Visa, Mastercard, que sempre presenten resultats el mateix dia, fa molta gràcia. Waste Management, que és una empresa defensiva de recull i gestió d'escombraries als Estats Units, també molt coneguda, i CAT, que és una empresa de construcció, de material de construcció, material d'obra, etc. I el divendres 30, dia també, potser anava a dir més tranquil, però tampoc, American Express, Verizon, Exxon i Chevron, que són empreses aquestes dues últimes són empreses de petroli, i Brookfield, que és una de les empreses preferides del Martí, que n'ha parlat en algun moment en aquest programa, una empresa canadenca, que l'has definit alguna vegada com la nova Berkshire. La nova Berkshire Hathaway, exacte. Per tant, una setmana molt moguda, Martí, de resultats, a més d'empreses... Clar, és que no, estem parlant d'empreses que no tenen... O sigui, els resultats que presentin, si són bons o dolents, independentment de si són bons o dolents, no només tenen impacte en la seva pròpia cotització, sinó que tenen impacte en tot el mercat. No? O sigui, si aquesta setmana que ve et surt un Meta, et surt un Microsoft i presenten X resultats, això sabem segur que tindrà un impacte sobre el conjunt del mercat. I per tant és una setmana que... Exacte, és un indicador més de com està funcionant l'economia americana, l'economia mundial, perquè aquests negocis són negocis amb exposició mundial i per tant els resultats són el reflex de com està fent l'economia mundial i aquest indicador es veurà impactat amb la performance de l'S&P 500 en general. Exacte. I tindrà molt d'impacte sobre el sentiment, no? de l'inversor. Sobretot la gent buscarà, que ho hem parlat aquí també en altres programes, no? Buscarà el retorn de totes aquestes inversions que estan fent les grans tecnològiques en IA. Buscaran si realment totes aquestes quantitats enormes de diners que s'estan invertint en IA, si això realment està començant a tenir, no? O s'està començant a traduir també a nivell de... Bueno, està començant a tenir un retorn per a aquestes empreses, no? Llavors... Crec que el mercat encara no s'espera que comencin a rendibilitzar aquestes inversions, sinó que es dona per entès que les inversions que es van produir a mitjans de 2025, finals de 2025, haurien de tardar un any a començar a veure resultats reals, però si ja es comencessin a veure ara, ja seria catalitzador a l'alça encara amb més motiu. Sí. Sí, i ara que parlàvem de l'IA, un tema que has introduït abans, Intel. Aquesta setmana, com deies, hem tingut resultats. És també un dels actors
del món de la intel·ligència artificial, que en els últims mesos se n'ha parlat molt, venia d'un moment molt pessimista, no? D'un moment molt negatiu, amb unes caigudes històriques, i des de llavors ha fet una pujada bastant important, i aquesta setmana veiem que tornava a retrocedir, no? Què ha passat amb Intel? O sigui, quina valoració fas dels resultats que ha presentat i quina valoració fas també o quina reflexió fas del conjunt de la intel·ligència artificial, no? Perquè se'ns ha explicat o se'ns ha dit que la intel·ligència artificial havia de ser, o que les empreses d'intel·ligència artificial havien de ser un dels sectors de més futur, de més creixement, i estem veient que hi ha empreses d'intel·ligència artificial que estan més estancades, com per exemple Qualcomm, que és una empresa de la qual algun dia en podem parlar, però és que n'hi ha d'altres directament que estan en un sentiment molt més baixista, no? Llavors, quina reflexió en fas? Què ha passat amb Intel i per què no totes les empreses d'IA estan pujant ara mateix? Intel, objectivament parlant, els resultats d'Intel van ser bons. Van donar resultats del Q4 2025, del 2025, a l'últim quadrimestre, millors dels esperats, lleugerament millors dels esperats, però van donar forecasts, o sigui, pronòstics de futurs guanys baixos, objectivament baixos, comparats amb altres empreses com Microsoft, com Nvidia, que són també molt importants en el sector de la intel·ligència artificial. I això el mercat s'ho va prendre malament, va baixar un 17% en un dia, Intel Corporation, que és una empresa molt gran, que va ser un 17% és molta capitalització, molts milions de dòlars que es van esborrar del mercat. I és un impacte del que vam començar a parlar ja fa unes setmanes, aquests colls d'ampolla que s'estan observant en el sector de la intel·ligència artificial, i és que si molta gent està demandant uns tipus de producte molt en concrets, hi haurà gent que podrà adquirir aquests productes i hi haurà gent que no podrà adquirir aquests productes. Els que puguin adquirir-los podran comprometre's amb la demanda que estan pronosticant, i els que no puguin adquirir-los, com són Intel, pel que es dona a entendre pels seus resultats i pels seus pronòstics, doncs volen reduïda aquesta demanda dels seus productes, perquè literalment no poden estar competint contra altres empreses que sí que poden oferir un preu més competitiu a l'hora d'adquirir aquests productes de coll d'ampolla. Començàvem a parlar a partir de Micron i amb aquestes CPUs, amb aquells colls d'ampolla de les CPUs, d'on venien i a què eren degudes. I Intel sí que és cert que no ha donat explícitament motius pels quals estan donant una forward guidance, que es diu en aquest món, uns futurs pronòstics, futur comportament de l'empresa més baixa de l'esperada, però es pot intuir. Es pot intuir que hi ha guanyadors de l'AI que estan competint per uns productes i els estan adquirint, com poden ser Microsoft o Nvidia, i ja comencem a veure perdedors o que estan veient que el seu market share en aquest món serà més baix del que inicialment s'esperava. Intel, per ara, el mercat l'està veient com un perdedor. Sí, i ara que parlaves de perdedors, això serveix per introduir el següent tema, que és una de les altres notícies, ja no d'aquesta setmana, aquesta setmana podem dir que ha anat a pitjor, però és una cosa que ja ve de lluny, que és la crisi del software, no? La crisi de les empreses de software tradicional. Els noms més coneguts, més populars són Adobe, són Salesforce, ServiceNow, una empresa que també hem comentat en aquest programa i que de fet la tinc a la cartera a les dues, tant a la d'aquest programa com a la meva personal, que és Constellation Software, una empresa canadenca, de la qual després en tornarem a parlar. I és un tema que jo crec que n'hem de poder parlar perquè està preocupant a molta gent, estem veient un sentiment molt pessimista en relació a tot aquest sector per al tema precisament de la irrupció de la intel·ligència artificial, no? O sigui, es creu que la intel·ligència artificial acabarà amb el model de negoci de totes aquestes empreses de software més tradicional per diferents motius que ara explicarem, però una mica la conclusió a la que vull arribar és que sí que hi haurà algunes d'aquestes empreses que evidentment sortiran perjudicades i que pot ser que fins i tot el seu model de negoci pugui anar-se'n en orris, vull dir que això sí que ens ho hem de plantejar, que en alguns casos això passarà i de fet el mercat pot estar simplement anticipant, no, aquest desenllaç tan negatiu, no?
Però n'hi ha d'altres que no només no sortiran perjudicades, sinó que en poden sortir beneficiades. I, per tant, ara podria ser un moment, pot ser un moment excel·lent per invertir en aquestes empreses, no? Anem una mica a veure quins són els 3 motius pel qual el mercat té por de que la intel·ligència artificial pugui perjudicar o pugui acabar directament amb el model de negoci d'aquestes empreses de software més tradicional, que us posava alguns exemples, però n'hi ha d'altres com GoDaddy, Intuit, AppLovin, vull dir que són moltes, són moltes empreses. El primer motiu pel qual el mercat pensa que aquestes empreses poden ser substituïdes per l'IA o poden ser, més que substituïdes, poden veure's molt perjudicades, molt afectades per l'IA, és pel tema que es coneix com les llicències per cadira. O sigui, empreses d'aquestes el que fan bàsicament, entre els seus clients, diguem, els hi cobren un preu per cada treballador que fa servir el seu programari, no? O sigui, si jo tinc una empresa i tinc 100 treballadors, és una empresa de disseny i tinc 100 treballadors que estan dissenyant amb Adobe, per exemple, doncs jo pago 100 llicències a Adobe. Què passa? Que amb l'arribada de l'IA, el que se'ns està dient, i té força sentit, és que la feina que fins ara feien 100 treballadors, a partir d'ara 10 també la podran fer, no? Perquè s'automatitzaran molts de processos, s'agilitzaran molts de processos, etc. Llavors, això més enllà de representar, que això algun dia en podem parlar des d'un punt de vista més filosòfic, més enllà de representar un impacte sense precedents, no? En el nostre mercat laboral, perquè hi haurà molta gent que es quedarà sense feina, també fa que per aquestes empreses de software que estan oferint el seu programari i que estan cobrant una llicència per treballador, si la feina que fins ara feien 100 ara la poden fer 10 i, per tant, en comptes de 100 treballadors n'hi ha 10, clar, aquesta empresa només vendrà 10 llicències i, per tant, perdrà un 90% de la seva facturació. No? Això és el primer motiu pel qual es pensa que la intel·ligència artificial pot perjudicar, pot afectar aquests models de negoci i que, de fet, té força sentit. Vull dir que ja ho veurem que en algunes empreses això realment, com deia, sí que pot ser determinant, no? Aquesta irrupció de l'IA. El segon motiu és el tema de aquestes empreses, un dels motius, un dels factors que feien que fossin tan interessants com a inversió fins fa no tant de temps, perquè, de fet, si mirem els gràfics, totes aquestes empreses de software venien d'un rally molt fort els últims anys. Eren una de les grans... O sigui, abans que hi hagués la IA, eren com el gran lloc on invertir, el gran sector de futur, no? I quin era un dels principals avantatges que tenien aquestes empreses com a inversió? El tema que es coneix com el cost de canvi, no? O sigui, si jo tinc una empresa, torno al tema del disseny, no? Si jo tinc una empresa de disseny i tinc 100 treballadors que es dediquen a dissenyar amb Adobe, el cost de canvi de canviar el programari és molt bèstia, perquè jo ja he instruït aquests treballadors. Aquests treballadors tenen una expertise fent servir aquest programari que si jo ara d'un dia per l'altre el canvio, el cost d'oportunitat és molt gran. I puc estar durant setmanes, puc tenir l'empresa paralitzada, no? Perquè els treballadors necessiten entendre o necessiten acostumar-se al nou programari d'edició, en aquest cas, no? Què passa? Doncs que amb la intel·ligència artificial tot això també s'accelera molt. O sigui, el fet de tu pots aprendre a fer servir un nou programa d'una manera molt més àgil perquè, primer, moltes de les funcions que abans havies de fer tu, ara obro aquesta carpeta, ara faig això ja s'ha automatitzat d'una manera bestial i, a més, si jo tinc qualsevol dubte sobre com funciona allò, puc fer servir la mateixa IA, puc preguntar-li a la mateixa IA que està integrada a l'aplicació o puc preguntar-li a ChatGPT, escolta, com puc fer, tornant a l'exemple d'Adobe, com puc fer, jo què sé, posar en blanc i negre una foto, una cosa molt tonta que tothom hauria de saber fer, però que fins ara necessitava que tu miressis i remenessis l'aplicació i ara ho pots preguntar a la mateixa IA integrada a l'aplicació o a una IA externa i t'avisarà el pas per pas de com ho has de fer, no? I, per tant, això també fa que aquest cost de canvi que hi havia fins ara sigui molt més baix, perquè si fins ara necessitaves 2 setmanes o una setmana per acostumar-te a un canvi de programa, a un canvi de software, ara això també s'agilitza molt. I això, de fet, també planteja un dilema per a aquestes empreses, perquè, clar, si aquestes empreses integren IA en el seu programari, també fan que el seu programari sigui molt més fàcil d'entendre, de conèixer per part dels seus usuaris i això, si totes ho fan, també estan reduint el cost de canvi i, per tant, estan posant molta més pressió sobre els preus. Per tant, això és un dilema que tenen aquestes empreses ara mateix de fins a quin punt integren aquesta IA o no. I el tercer motiu és que programar ara mateix és més barat que mai. O sigui, hi ha molta gent que està programant
a través de ChatGPT. I, per tant, si fins ara per crear un nou software de disseny o un nou software de recursos humans o un nou software de comptabilitat necessitaves tot un equip de programadors picant durant no sé quanta estona durant no sé quants dies, durant no sé quants anys per poder crear aquest nou software, ara, a través de la intel·ligència artificial, qualsevol empresa petita, qualsevol startup, d'un dia per l'altre, et pot fer un nou software que competeixi amb altres programes molt més consolidats, no? I que això sigui d'un dia per l'altre i que fins i tot les pròpies empreses puguin crear també les seves pròpies solucions i, per tant, deixar de dependre de contractar programari extern, no? I, per tant, aquests són els 3 motius que fan que ara mateix el mercat tingui molta por de dir, ai, perdoneu, sempre m'emociono i dono cops a l'iPad. I això fa que ara mateix el mercat tingui molta por de quin és el futur realment d'aquestes empreses en un context on la intel·ligència artificial és cada vegada més present, no? En les nostres vides, però també en les nostres feines, no? Llavors, aquests són els 3 motius, com us deia. Ara bé, reflexió que nosaltres fem. Malgrat això és veritat, com deia, no totes les empreses de software tradicional, perquè ens entenguem, estan exposades o tenen el mateix risc de ser substituïdes o de ser afectades per la intel·ligència artificial. I aquí s'ha de fer una distinció que tothom que inverteix en software hauria de conèixer i que és fonamental, que és la distinció entre el software horitzontal i el software vertical. El software horitzontal és un software que serveix per tothom, per qualsevol tipus d'empresa. I un exemple, per exemple, que posàvem era Adobe. Adobe, el seu software de disseny el pot fer servir des d'una empresa del món de la banca que vol fer un anunci o que té una pàgina web i que vol fer uns dissenys per la seva pàgina web, fins a una empresa que es dedica només al disseny, però també una empresa que es dedica a 1000 coses més, no? O sigui, hi ha moltes empreses que no tenen res a veure amb el món del disseny, però que tenen un equip de disseny que es dedica a temes de màrqueting, a temes de xarxes i que fan servir programari d'Adobe. Per tant, quan parlem d'un programari horitzontal, és un programari que serveix per qualsevol sector. I aquí estic posant molt l'exemple d'Adobe, però no només és Adobe. Zoom, per exemple, que el fèiem servir tots molt per la pandèmia per fer reunions, no? El Zoom era una eina que en el seu moment, de fet, en borsa per la pandèmia va arribar a uns pics bestials, no? Perquè semblava que havia de ser la gran eina de futur, perquè semblava que el teletreball passaria a ser una cosa amb molt més pes i que tothom faria servir Zoom. Clar, el Zoom el feia servir des d'una empresa, és que qualsevol tipus d'empresa, no? Per fer les reunions dels seus treballadors feia servir el Zoom. I, per tant, això també és un exemple de software horitzontal. Workday, Salesforce, tot i que Salesforce té alguna versió més especialitzada, però en general són programaris horitzontals que els pot fer servir qualsevol tipus d'empresa, en aquest últim cas per gestionar temes de CRM, per gestionar nòmines, vull dir que al final són coses que qualsevol empresa necessita, no? Sigui del sector que sigui. I això és diferent al que coneixem com a software vertical. El software vertical són programaris que estan dissenyats específicament o exclusivament per un sector concret. Per exemple, un programa de gestió per clíniques dentals o un programa de gestió per la indústria petrolera. No sé, qualsevol cosa, qualsevol programari que sigui dissenyat, que sigui pensat només per una indústria concreta i que, per tant, només es faci servir un tipus d'empresa concreta. No? Això és el que coneixem com a software vertical. I la teoria, que aquests dies segurament n'heu llegit alguna cosa perquè està sortint a bastants de llocs, és que aquest software vertical està molt més preparat o és molt més resilient o molt més resistent a la irrupció de la intel·ligència artificial, per 3 motius. Abans he donat 3 motius, ara dono 3 motius més. En primer lloc, perquè la intel·ligència artificial es basa en dades. La base de la intel·ligència artificial són les dades. Què passa? Doncs que el software horitzontal normalment es basa en dades que són accessibles per tothom, que són molt genèriques i que, per tant, són molt fàcils de pescar per part de ChatGPTs, de Geminis, etc. I, en canvi, el software vertical, com que estem parlant de sectors molt més concrets, té accés a unes dades que són molt més específiques i que a vegades fins i tot són privades, no? O sigui, són dades privades d'un sector concret i que, per tant, són molt més difícils d'accedir per part d'aquestes grans eines d'intel·ligència artificial. Segon motiu, el programari vertical no és només una eina per a aquestes empreses, sinó que és la columna vertebral moltes vegades d'un negoci
val? I per tant aquí, si abans parlàvem de cost de canvi, en aquest cas el cost de canvi és molt més elevat, val? I el canvi pot ser un risc enorme. I això ho connecto amb el tercer motiu. Tercer motiu. Moltes vegades aquests programaris tenen a veure amb sectors que fan servir normatives molt estrictes. Per exemple, el sector sanitari o l'administració pública, el sector financer, el sector jurídic. Clar, una IA generalista, tu li pots preguntar una cosa a ChatGPT. Un metge li pot preguntar una cosa a ChatGPT, però no estàs segur que el que t'estigui dient sigui realment veritat, no? Llavors, clar, una IA generalista pot cometre errors o fins i tot no respectar temes de protecció de dades, de privacitat, etc. Llavors, clar, els clients d'aquestes empreses de software vertical, al final, no només paguen per un software, sinó que paguen per la seguretat i per la certificació de que aquest software compleix la llei, no? Perquè al final és un software que està actualitzat constantment per persones expertes. Per exemple, un software jurídic, tens allà un munt de juristes experts en aquell tema, que cada vegada que el BOE hi ha no sé què, alguna nova llei, alguna nova normativa, t'estaran entrant allà el contingut d'aquesta nova normativa i t'ho estaran actualitzant al moment i t'ho estaran fent persones que són expertes en aquell assumpte. I per tant aquesta empresa t'estarà donant una seguretat, una tranquil·litat de que les dades que t'està proveint són actualitzades, compleixen la llei i per tant no et representaran com a client cap risc, no? pel teu negoci, perquè al final si passés res, doncs la responsabilitat seria de l'empresa que t'està proveint aquesta informació. No? I per tant, en aquest cas, com dèiem, aquestes empreses de software vertical estan molt més protegides de la irrupció de l'IA per això, per aquests elements. No? Això, en canvi, no passa amb les de software horitzontal, que fixeu-vos que amb tots aquests temes que deia, doncs podríem parlar de que estan a l'extrem contrari, no? O sigui, dades molt més accessibles, ho fan servir un munt d'empreses diferents i, per tant, també aquí el pastís és molt més gran i una IA generalista també pot estar més interessada, no? en anar a buscar aquests segments de negoci. Vull dir que aquí estem parlant de programaris molt més fàcilment substituïbles i aquí hi hem de posar un exemple d'una empresa que ara hi ha molta gent que s'està plantejant de si entrar a invertir-hi o no, que és Adobe. Adobe és una empresa, com dèiem, de software horitzontal i és una empresa que nosaltres ara mateix no recomanem d'invertir-hi perquè creiem que pot ser molt fàcilment substituïble. De fet, ja està sent substituïda per la intel·ligència artificial. I un exemple clar i contundent és que nosaltres, per fer les miniatures de les portades dels nostres vídeos de YouTube, fem servir ChatGPT. Posem un prompt i en pocs segons tenim la imatge feta. Si haguéssim de fer-ho a través de... Si aquesta mateixa imatge l'haguéssim de contractar a un autònom o alguna empresa de disseny i que ens ho fes a través de Lightroom o de Photoshop, ens sortiria molt més car, tardaria molta més estona i el resultat seria el mateix. No? Llavors, clar, això et demostra que realment aquestes empreses estan en un moment que sí que pot ser molt delicat. Ara bé, no totes les empreses de software, com dèiem, les de software horitzontal sí que poden tenir molt més complicat aquesta permanència. Jo no dic que desapareixin, però sí que és veritat que tindran creixements molt més lents i fins i tot poden entrar en un escenari de decreixement, vull dir que això és una cosa que pot passar perfectament. Però, com dèiem, hi ha una part d'empreses de software que són les que coneixem com a software vertical, que aquestes sí que estan molt més protegides. I aquí poso dos exemples i un, de fet, connecta amb l'Stockpick, amb la tria d'acció que faré avui. I és una empresa que ja vaig comentar, que ja tinc, com deia, que ja està a la meva cartera pública, diguem, perquè en el seu dia ja em semblava que estava molt bé de preu, ha seguit baixant, em sembla que ha baixat un 15% addicional des del moment en què la vaig triar i, per tant, si em semblava que estava bé de preu llavors, ara ho està molt més i, per tant, és una empresa que crec que és interessant mirar-se ara mateix, que és Constellation Software. Constellation Software és una empresa canadenca i és una empresa que el seu model de negoci es basa en comprar petites empreses de software vertical de nínxol, que es coneix. O sigui, són empreses que es dediquen a mercats o a sectors o a empreses molt concretes, com per exemple, per posar-vos exemples, empreses de gestió de cementiris, empreses de sistemes de transport públic d'una regió concreta del Canadà o dels Estats Units, empreses de facturació de biblioteques. És que estem parlant de coses molt i molt i molt concretes que, com ja vaig explicar el dia que vaig recomanar aquesta empresa, això a la guia generalista no li interessa, perquè és que estem parlant de mercats tan petits que aquí és que costa...
és que no és que costi, en alguns casos sí que costa, però és que independentment d'això no interessa entrar-hi, perquè és que són molt pocs clients i per tant econòmicament no és rendible arribar a aquests llocs, a aquests mercats i clar, i Constellation Software sí que ja està arribant i en alguns casos és l'únic operador, o sigui, estem parlant de mercats tan petits que en alguns casos té un monopoli d'aquells mercats, no? I a més són softwares que són pràcticament un vestit fet a mida per a aquestes empreses i això també fa, com dèiem, que el cost de canvi sigui molt més elevat, no? Aquesta és una. I una altra, que també creiem que ho pot fer una empresa de software tradicional, també molt castigada i que creiem que és injustificable la valoració de aquesta ara mateix perquè no està amenaçada o no hauria d'estar amenaçada per la irrupció de l'IA, és Wolters Kluwer, que és una empresa holandesa. Fixeu-vos que cap de les dues és estatunidenques, vull dir que també estem proposant opcions per si voleu diversificar la cartera més enllà dels Estats Units. Empresa holandesa, que aquesta empresa, el seu valor o la seva defensa o la seva protecció davant de l'IA és un dels temes que comentava, que és el tema de la veritat autoritzada. Wolters Kluwer no només ven software, sinó que ven informació crítica i informació certificada per metges, per advocats, per auditors, per fiscalistes, per administracions públiques. Jo que treballo en una administració pública, creieu-me que sol dir que l'administració és lenta. No sabeu el que costa que una administració pública canviï de programari i més quan és un programari que està certificat, és a dir, que t'està assegurant que la informació que hi ha és verídica. O sigui, estem parlant de sectors on si es comet un error, no? A vegades que el ChatGPT o entres a Gemini i et diu alguna cosa que no és correcta, mira, si ho estàs fent tu per autoconsum és una cosa. Però clar, imagineu-vos un metge, imagineu-vos això, una administració pública, imagineu-vos un fiscalista, un advocat. Clar, els errors aquí poden costar o vides o en el millor dels casos una multa que podria arribar a ser milionària, no? Llavors, clar, imagineu-vos aquí el risc que estàs assumint per aquest tipus d'empreses, el risc que assumeixen quan pregunten una cosa a ChatGPT. És que no s'ho poden permetre, o sigui, necessiten fer servir un programari que els certifiqui que el contingut, que la informació que se'ls està donant està actualitzada, és verídica, no? I està, doncs, vull dir que respecta la llei i que els dona aquesta validesa i els dona aquesta seguretat de que estarà correcte, no? Llavors això és un gran moat defensiu per a aquestes empreses, perquè realment costa molt, el cost de canvi aquí sí que és enorme, no? I per tant, tornant al tema aquest del cost de canvi, l'exemple que posava de l'administració pública, estem parlant moltes vegades de contractes a llarg termini, vull dir que això tampoc és una cosa que es canviï d'avui per demà. I per tant, són dos exemples d'empreses de fora dels Estats Units, empreses de software tradicional, molt castigades, i que creiem que ara mateix són una gran oportunitat i que no té cap sentit, o sigui, és que s'està posant al mateix sac a totes les empreses de software, s'està dient, bueno, ara mateix és com el que passava amb Alphabet fa uns mesos, no? Que el relat era que la intel·ligència artificial acabaria amb Alphabet i que Alphabet no podria estar al dia, no podria atrapar amb tot el tema del cercador, amb tot el tema que la gent deixaria de buscar coses per Google perquè ho buscaven tot per ChatGPT i que semblava que Alphabet, com que és una empresa de publicitat sobretot, o que els seus diners els fa a través de la publicitat que té en aquestes plataformes, doncs com que la gent no faria servir el cercador, el seu negoci s'havia acabat. I ara Alphabet està a màxims històrics i és l'empresa de moda, n'hem parlat alguna vegada. Vull dir que això també demostra com canvien els relats, no? I ara mateix amb el software tradicional, doncs el relat és aquest, el sentiment és aquest, tothom està venent, hi ha por, hi ha terror i s'està posant totes les empreses a dins del mateix sac. I no té cap sentit. En alguns casos sí, com dèiem, i s'ha de ser prudent amb Adobe, s'ha de ser prudent amb Salesforce també, entre cometes, perquè pot ser que part del seu negoci es vegi perjudicat, però n'hi ha d'altres que no només no es veuen perjudicats, sinó que es poden veure beneficiats per l'avenç de la intel·ligència artificial. I ja està. Un dels temes que volíem repassar aquesta setmana, relacionat amb la intel·ligència artificial, creiem que feia falta parlar-ne. I no ho sé, Martí, si vols afegir alguna qüestió en relació amb això. Jo tinc una pregunta. Acabes de mencionar dos stock picks, però només un l'afegiràs a la cartera. Estem ja al sector dels stock picks o... Sí, bueno, jo ja us avanço que el meu stock pick avui serà multiplicar per 2 Constellation Software. M'agraden molt les dues empreses que us he proposat. Wolters Kluwer també és una gran empresa i a més fa pocs dies s'anunciava que un gran inversor també havia
havia entrat en aquesta empresa i per tant també és una bona opció i més si voleu tenir una empresa europea de qualitat. Però jo multiplicaré per 2 Constellation Software perquè sí que em sembla doncs, que no té cap mena de sentit el que està passant. I no sé, tu si vols afegir algun tema més així de repàs d'actualitat setmanal o si no passem directament al teu stock pick de la setmana. No, acabem de reflexionar sobre una mica més d'actualitat setmanal i què està passant macroeconòmicament abans del meu stock pick, el teu ja l'has anunciat. I relacionar-ho molt amb... Ens deixes amb la intriga, eh? Bueno, ja està bé això, fins al final, que la gent es quedi fins al final. Exacte, tothom coneix aquesta empresa, però crec que ha arribat a nivells que ara mateix s'hi ha d'entrar per decisions que estan prenent i per, tècnicament, què està fent el preu de l'empresa i com ho està fent les diferents divisions de l'empresa. Però el nom encara el diré perquè la gent es quedi fins al final, exacte. Fins d'aquí 5 minuts el dic. Que durant els propers 5 minuts volia comentar una cosa que està relacionada amb el que estaves dient. I és que sector AI hi haurà guanyadors i hi haurà perdedors. Hi haurà empreses del sector software vertical que guanyaran amb l'entrada de l'AI i empreses de software del sector horitzontal que podran ser més fàcilment replaced. Substituïdes per l'AI. I en aquest context vull relacionar-ho amb el que està passant actualment a Davos i els anuncis del Fons Monetari Internacional que hi ha hagut aquesta setmana. I és que estan relacionant que en el món, no només en el sector de l'AI, sinó que en el món hi haurà guanyadors i perdedors. Sí que ONAV, de mitjana, en el primer any, el Fons Monetari Internacional ha pronosticat que el món creixerà un 3,3%, l'economia mundial, però hi haurà guanyadors, com són els Estats Units i Xina i Canadà, que ho faran molt millor que els esperats, més que res perquè tenen una bona exposició a aquests sectors que tenen probabilitats de fer-ho millor. I hi haurà perdedors, com, i clarament estan apuntant a Europa. Europa ho farà molt pitjor que es pronostica que ho farà pitjor que Xina i Estats Units. I en aquest sentit hem de ser conscients que hi haurà guanyadors i perdedors i tot això està relacionat també, i el Fons Monetari Internacional ho estava mencionant, al deute mundial. El món creixerà un 3,3%, però vindrà propulsat per grans emissions de deute, que avui en dia l'emissió de deute mundial està en màxims històrics amb molta diferència, i es pronostica que també se seguiran emetent deute per propulsar aquest creixement de les economies que si no pugen, en teoria, tots els presidents no ho veuen positivament. Per tant, s'incentiva aquest creixement de les economies mitjançant qualsevol motiu o qualsevol medi, en aquest cas deute, i està llançant un missatge d'emergència d'aquest deute en màxims històrics. Els Estats Units està pagant entre un 3,5 i un 4,5% aquest finançament de deute i això, si ho posem en context dels diners que està guanyant els Estats Units, o els diners que el budget dels Estats Units, el pressupost dels Estats Units anualment, que anirà destinat a repagar aquest deute, ja ho sabem tots, som conscients, però és que fins i tot el Fons Monetari Internacional està dient estem en màxims històrics, això no és viable a llarg termini, aneu en compte, i està donant un missatge d'emergència. I llavors, davant d'aquest fet, nosaltres com a inversors estem obligats a reflexionar on volem que estiguin invertits els nostres diners. Si volem invertir només en l'S&P 500, si volem invertir només en empreses americanes, o volem diversificar una mica les nostres inversions, Amèrica, Europa, la Xina. La recomanació és que sí que diversifiquis perquè no apostis només per un cavall guanyador o una economia que tingui la probabilitat de ser el cavall guanyador, sinó diversificar. I és una reflexió que hem de fer. El deute està molt alt. Quin és l'impacte a llarg termini de que les empreses, de que les economies tinguin cada vegada més i més i més deute? Hi ha algun sostre de deute que el món digui no, és que a partir d'aquí, si als Estats Units, si tu arribes a un 300%, que està molt lluny del 300% de deute,
però si el teu deute arriba a un 300% del GDP, ja no et compraré més deute o ja no et finançaria més. Hi ha algun límit teòric? Jo crec que no, però hi hem de pensar. El món pot créixer infinitament? Jo crec que, des d'un punt de vista inversor, hem d'estar invertits, però hem de fer aquest exercici de quins són els límits de les economies. I el Fons Monetari Internacional ens està advertint que estem en màxims històrics i que això pot afectar a llarg termini les economies internacionals. Una pregunta, des del punt de vista d'un inversor retail que ara es pugui estar plantejant, per exemple, d'invertir, nosaltres, i de fet hi ha molta gent que ho fa, que inverteix en un ETF global i se n'oblida, no? Clar, deies el tema aquest de la diversificació, de com és important no tenir que cap economia concreta pugui tenir molt de pes, no? Parlaves del cas dels Estats Units, per exemple. Clar, un ETF global a tu et dona la sensació, no? A qualsevol persona que inverteixi li dona la sensació de que està molt ben diversificat a nivell geogràfic, però el cert és que als Estats Units té un pes, en funció de quina, però entre el 60 i el 65%, 66%. Clar, estem parlant de que per ser només un país té molt i molt de pes, no? Tu et penses que estàs a dins d'un ETF global i que, per tant, tots els països estan allà representats, no? I tal, i ho estan, però clar, ho estan en funció del pes de cada economia i sobretot en funció de quines són les empreses que ara mateix estan tirant de l'economia mundial, no? I aquestes empreses, no ens enganyem, són empreses dels Estats Units. I això fa que els Estats Units tingui aquesta sobreponderació, no? A dins d'un ETF global, sobreponderació en el sentit que tu mires o compares amb el pes que té la seva economia o amb el pes que pot tenir demogràficament i és molt més alt que el que realment té a nivell mundial, no? Però com que s'estan agafant les empreses que més funcionen i tal, al final els Estats Units acaba tenint un pes d'un 60 i escaig per cent. Tu a la gent que tingui aquesta, no? Que és una cosa habitual, no? De dir, mira, ho poso en un ETF global, en un MSCI World i me n'oblido, li recomanaries que ho complementés amb altres ETFs més regionals? Per exemple, si veiem que als Estats Units té massa pes, doncs agafar un ETF europeu o un ETF de Xina o d'Índia o d'algun altre país que ens permeti que aquest 60% sigui una mica més baix? Si es tenen les ganes i el temps de fer-ho, d'investigar altres ETFs per tenir benestar més diversificat, sí, ho recomano 100%. Si no, les ETFs de l'MSCI World, per estar invertit i per aprofitar-se en certa mesura d'aquest increment de les economies mundials, ja és suficient. Tampoc vols... Si no tens temps ni ganes, no estàs disposat a optimitzar fins a l'últim detall la teva rendibilitat depenent de les economies mundials, sinó que si ja toques una mica aquest increment de les rendibilitats que hi haurà mundialment degut als principals països, més o menys ja acabaràs guanyant diners. Potser no acabaràs optimitzant el teu capital, però ja acabaràs guanyant diners, que al final a llarg termini és el que es vol des d'un punt de vista inversor. Per tant, si tens ganes, sí. I fes les preguntes, nosaltres estem disposats a contestar-les amb molt de gust. Però si no, MSCI World, vas més que apanyat. Ja dormir tranquil, exacte. Vale, doncs això, qualsevol pregunta, com sempre ja ho sabeu, com deia en Martí, ens la podeu deixar i qualsevol dubte que tingueu sobre alguna ETF o sobre alguna empresa o sobre qualsevol dubte que tingueu relacionat amb el món de la inversió. I ja està, passem a la part de Stock Picks. La meva ja l'he dit, faré un per dos a Constellation Software perquè em sembla doncs, que el preu que té ara mateix no té cap mena de justificació i per tant, Martí, et passo la vara a tu. Te l'apuntem, doncs. Avui, com heu notat, no estic a casa meva, normal, per tant no tinc un ordinador, no puc dir en directe les rendibilitats dels portfolios d'en Ricard ni la meva. Ja us avanço que segueixo guanyant, no sé per quan, però segueixo guanyant. I la setmana que ve, quan tingui l'ordinador davant, ja donaré els números clars i catalans. La meva acció triada aquesta setmana és una acció que tots coneixem, és Amazon, no li sorprèn a ningú. És una empresa superdiversificada que està molt ben posicionada amb el sector AI, amb el sector software i amb el sector també de logística. És una molt bona empresa. Crec que tothom que ens estigui escoltant sap què fan.
tothom que n'estigui escoltant sap que és una empresa de valor, i he decidit entrar-hi aquesta setmana perquè s'han produït dues coses. Una és a nivell de preu i l'altra és a nivell d'anuncis de l'empresa. Han anunciat que despediran a 10.000 persones, Amazon. Vol dir, clar, quan s'anuncien aquests despidos massius, el mercat s'ho pot prendre de dues maneres. És o que els estan despedint gent perquè necessiten els diners, perquè si no no sobreviuen, o, que és una lectura negativa, o estan despedint gent perquè tenen el software ja indicat perquè aquesta gent ja és redundant, ja no els hi porta valor. I aquest software els sortirà molt més a compte de la feina dels diners que s'estan gastant en aquest personal. La meva lectura és la segona. Amazon, com tots sabem, a nivell tècnic, té un software at the edge, com molt punter, i estan despedint gent perquè veuen que suposa un cost que no es veurà traslladat en un augment de les seves revenues o dels teus profits. Per tant, des d'un punt de vista purament corporatiu, és òptim despedir gent i per seguir guanyant encara més diners. I el segon punt pel qual he decidit entrar en aquesta posició és des d'un punt de vista tècnic. Amazon, si mires els últims 5 anys, l'empresa sí que no ha parat de pujar, però és que, a diferència del que va passar amb les grans empreses tecnològiques, durant l'últim any, 2025, quan Trump va anunciar les seves tarifs, al principi, tot el mercat va caure, totes les empreses van caure, però és que després es va recuperar quan el relat de Trump va canviar i totes les empreses, Google, Meta, Nvidia, Tesla, etc., van més que trencar els màxims anteriors i han seguit pujant, però és que Amazon no. Amazon, per algun motiu, el mercat l'ha castigat i aquesta setmana ha començat a trencar aquestes resistències dels màxims anteriors i crec que des d'un punt de vista tècnic és un indicador a l'alça i per això hi entro. Perquè durant el següent any espero que em faci més d'un 20% aquesta empresa, comparant amb els seus competidors. I també veient les decisions de business que estan prenent, les decisions més de caires empresarials. Per tant, entro a Amazon aquesta setmana. Molt bé, doncs apuntem a Amazon. Algun dia podem parlar d'això de l'anàlisi tècnica, perquè és un tema que sempre genera debat. Té fans i té detractors, diguem, llavors però és interessant també veure l'evolució que ha tingut una acció en els últims mesos i sobretot comparar-la amb altres empreses equivalents, no? I tens tota la raó. Amazon porta una lateralitat que a més no té cap mena de justificació perquè quan va presentar resultats va fer un spike perquè va presentar uns resultats espectaculars i això va durar pocs dies i després va tornar a baixar i va tornar a entrar en aquest context de lateralitat i sembla que ara sí que per fi podria trencar aquest context i començar a l'alça. Res més, no portem ni una horeta, avui ens hem portat prou bé, ho deixem aquí, ens veiem la setmana que ve, com dèiem, parlant i explicant tots aquests resultats aquesta setmana intensa de resultats que tindrem, una setmana que també es pronostica que serà molt interessant a nivell de borsa, que podem tenir fins i tot certa volatilitat, certes oportunitats d'entrada, valorem, o potser veiem que realment el rally aquest que tenim s'acaba de consolidar i tornem a anar a trencar màxims històrics. Res més, Martí. Vinga, Ricard. Vinga, borsaires, bona inversió i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, una abraçada. Adéu, adéu.